Doncs tenia 15 anys i no sé com va arribar a les meves mans un paperet, així com de molts folis, d'un foli tallat així trossets. I en aquell paper posava, vols fer teatre? Vine a Tàndem i forma part d'una obra de teatre. I jo dic, oh, jo sí, jo vull fer teatre. Llavors vaig anar a la citació que posava allà i era com una espècie de càsting per l'obra del Màgic d'Oz. I allò va ser la primera vegada que vaig fer teatre. I així vaig començar. El que més m'agrada és que pots jugar. És molt divertit. Fer teatre és divertidíssim. Jo quan era petita no tenia mai clar, no sabia què volia ser de gran. Volia ser moltes coses. Jo és que ser una única cosa era com... Em quedo amb les ganes de provar moltíssimes altres, no? Llavors, ostres, i què, com ho podria fer per fer-ho tot? Doncs podria ser actriu. I amb el món de la interpretació, en realitat, ho pot ser tot. O sigui que és això, és provar, experimentar i sobretot jugar. És molt divertit. Doncs m'encanta, la veritat. El fet de fer tele així com la faig jo, que és publicitat, són petits projectes, molt petits, són projectes de 2 dies, com a molt, tres, no? Llavors, és com que tens un al·licient en el teu dia a dia, a part de la meva feina, que m'encanta, la ràdio és la meva vocació, tinc aquests projectes que em donen com un extra, no? Com una alegria extra, no sé, un algo més, no? Sempre el mateix. No, tens allò de dir, vaig a fer vaig a un rodatge, un anunci nou, va, és molt guai, és divertit. Doncs mira, el primer va ser, jo crec que el més gran, el més bèstia que vaig fer, que va ser un anunci per Desigual, que van ser com 3 dies de rodatge, i van llogar tota una casa, i bueno, era increïble, jo que no havia fet mai res d'això, era increïble veure com transformaven aquella casa i com després sortia en pantalla. A més, va ser un anunci molt llarg, durava 1 minut, i el vaig veure a la tele sencer, i després van fer talls, no? I va ser molt divertit perquè a més jo feia de monja i no em va conèixer ningú, o sigui, va ser el meu primer anunci i no em coneixia ningú. Aquest va ser molt xulo. Després el de Cofidis, que el de Cofidis va donar la casualitat de que el van estrenar just abans de Festa Major. I clar, la Festa Major, doncs tothom em veia, ai, que t'he vist a la tele l'anunci de la pinya, la niña, Pulse 3 i Pulse 2, no sé què, llavors va tenir molta repercussió. I què més? Ah, i el MediaMarkt, que no és un anunci de televisió, però surt de les pantalles de tots els MediaMarkts d'Espanya, de Portugal i de Suècia. Llavors és com que de tant en tant algun amic de fa molts anys m'envia un missatge de aquest ets tu? O mira que volia comprar una tele i què faig, la compro? Compra, compra. I em fa gràcia, mira. Els càstings són una bogeria, en realitat, els càstings. Si jo me'n recordo un càsting de no fa massa que em van fer un escalofrío. El càsting va ser fer la sensació aquella de que et ve el fred. Això va ser el càsting. Sí, altres vegades he hagut de fer, imaginar-te, clar, és que a més juguen molt amb la imaginació perquè no ho tenen tot en allà. Que estàs cuinant en una cuina que no hi ha res, que obres l'armari, que et cau tot. O sigui, has de fer, a vegades ho penso i dic, si m'estigués veient jo a mi mateixa, és per pixar-te de riure, eh? Però també és divertit, mira, vaig a fer un càsting a veure què em demanen avui. És com un petit repte, no? Cada vegada que vas a un càsting. I és guai perquè hi ha força companyerisme, eh? O sigui, no hi ha el pic aquell de no, tu fes-ho malament perquè ho vull fer jo. No, al contrari, surt un i li dius què, a dintre, què fan? I t'explica, no, demanen això, no tant. Està xulo, hi ha molt bon ambient. Jo trobo que sí, m'agrada. Doncs mira, sí, en el de Desigual, per exemple, la protagonista d'aquell anunci era l'Adriana Lima, no? La model increïble, perquè és increïble aquella tia. I en aquell anunci també hi havia aquella model tan famosa que té vitíligi, que té aquell problema de pigmentació, que és la Winnie Harlow. I eren totes dues, i encantadores les dues. Bueno, la Winnie més que l'Adriana, perquè estava una mica allò separada, perquè hi havia molta gent i és normal, no? I en el de Cofidis, per exemple, vaig coincidir amb el Christian Galbert, que formàvem part tots dos del mateix anunci, i és encantador.
és més alt i més guapo que la tele. I mira que tampoc és un nano que em cridés l'atenció, però... I super simpàtic, molt. És que n'hi ha una, però és molt friqui, molt, molt friqui. Va ser en un rodatge a... no recordo quin va ser. Sí, un de Hausel. Bueno, era una pàgina web que, per vendre un pis, no? Llavors, estàvem allà sentats, perquè era una, com una oficina i jo estava sentada. I de cop i volta veig que el càmera és una persona molt important en els rodatges, ve i em diu, perdona, tu ets la Gemma? Dic, sí. Ara tenen els papers, saben qui sóc, no? Sí. Diu, la Gemma Bassolo? Dic, sí. Diu, és que sóc fan teu. Dic, perdona? Fan meu de què? Diu, tu feies un programa de videojocs, que jo fa molts anys havia fet un programa de videojocs per una web molt important que hi ha, que es diu MediStation, i una altra que es diu Vandal, i havia estat molt vinculada a tot aquest ambient, no? Llavors fèiem un podcast i es penjava a internet i era fan meu dels podcasts de ràdio d'internet. I clar, quan va veure en la citació del rodatge el meu nom, va dir, oh, hola, aquesta és la de la ràdio. I va ser increïble, perquè va ser com, no, tu aquí ets el famós. I ell deia, no, tu ets la famosa. I va ser, em va fer tanta il·lusió que algú em conegués per algú de ràdio, que, bueno, recordaré sempre, ens vam fer una foto i tot. Sí, jo crec que sí, que tot va lligat, tot va lligat. Jo crec que pot ser un personatge més, si vols, eh? Et poses en el paper i ets una locutora de ràdio o ets una presentadora de la tele. No? També és una mica així. Jo crec que és una cosa molt bona per tothom, aquest puntet de teatre, perquè et dona una seguretat en tu mateix i una llibertat a l'hora d'expressar-te que et va bé per tot, per tota la vida en realitat. Perfecte, doncs moltes gràcies. Vale, a tu.